Hola, sóc la Joana, alumna en pràctiques del servei Fem Companyia i vinc de l'Institut Pere Alsius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil i les seves aplicacions. Avui aprendrem a mirar la televisió pel mòbil des del Google. Primer de tot, hem d'entrar a Google. Quan som a Google, hem de buscar a la barra de dalt de tot la televisió que volem veure. Si volem veure, per exemple, TV3, hem de buscar TV3 a la carta. Quan ho busquem, hem de clicar a la primera línia que ens surt. Quan som a dintre, podem anar mirant a veure què hi ha, anant cap amunt, cap avall i de tant en tant cap a la dreta o cap a l'esquerra. També, per veure la tele en directe, pots anar cap a baix de tot i a baix de tot hi ha un apartat que posa directes, que en allà pots veure TV3, 324 o Super 3. Si ja sabem què volem veure, hem d'anar a buscar la lupa. Cliquem a la lupa i veurem que posa últims dies si vols veure el dels últims dies. Si ja saps el que vols mirar, també pots escriure en el quadradet blanc i allà poses el programa que tu vols. Per exemple, jo he posat que vull veure cuines. Primer et surten els més recents i doncs si ja saps com es diu el capítol de cuines, també el pots buscar. Quan ja sabem quin capítol volem mirar, tenim a sota de l'imatge tenim un text que diu de què va el capítol i de quin dia és. I per veure el capítol només hem de pitjar al mig de l'imatge, que hi ha com un trianglet, hem de pitjar allà i ens començaran a sortir anuncis. Ens sortiran dos anuncis. Un es pot saltar, l'altre no es pot saltar i l'hem de veure. Quan ens han passat els anuncis, podem fer la pantalla més grossa a baix a la dreta. Hi ha com una creu, podem dir, i si pitgem allà, doncs es fa més gran. Si voleu veure Telecinco, hem de fer el mateix. Entrem a Google i anem a la barra de dalt de tot i busquem Telecinco. Quan ja som a dintre, podem anar buscant a veure què volem veure. A Telecinco també es pot veure la tele en directe. A dalt de tot posa en directe. Pitges a dalt de tot i et surt el que estan fent ara mateix a la tele, però no el teu mòbil. A dalt a l'esquerra hi ha 3 ratlletes que serveixen per veure quins programes hi ha i triar quin vols veure. Per exemple, si vols veure esports, doncs pitges a dalt a l'esquerra, 3 ratlletes, i pitges els esports. Allà et sortiran els esports que pots veure. Una altra manera de buscar és anar a la lupa. A la lupa has de posar el nom del programa que tu vols. Per exemple, fem veure que vols veure Supervivientes. Doncs, busquem a la lupa Supervivientes. Després ens sortiran primer els programes més recents. I quan te'n trobes un que t'agrada, doncs pitges just a la frase en blau. Quan ets a dintre, doncs has de pitjar un altre cop al triangle del mig perquè comenci. Per copiar l'enllaç s'ha d'anar als 3 puntets a dalt a la dreta i pitges i sortirà diferents opcions. Vas a l'opció de copiar l'enllaç i ja està, l'enllaç es copia sol. També per compartir l'enllaç es pot anar a les 3 rodones enganxades per pals que semblen una molècula. Quan hem pitjat aquí ens sortiran diferents opcions on es pot compartir l'enllaç. Per exemple, si voleu compartir per WhatsApp, doncs cliqueu a WhatsApp i us portarà directament a l'aplicació de WhatsApp i allà podreu triar el grup o la persona a qui voleu enviar. Per deures s'ha d'enviar per WhatsApp l'enllaç del Telenotícies Comarques i també l'enllaç de TV Banyoles.